Bueno, a l'escola ens expliquen sempre totes les coses per separat, no? Ens expliquen geografia a l'hora de geografia, ens expliquen matemàtiques a l'hora de matemàtiques, música a l'hora de música. Però llavors et vas fent gran i t'adones que tot està molt més connectat del que t'havien explicat. I la música, l'art, la cultura tenen una funció molt clau en fer-nos adonar d'aquestes connexions que a vegades ens oblidem. Mira que a dia d'avui tenim tots el nostre mòbil, tenim wifi, tenim 3G, 4G, 5G, 6G, no sé el que tenim, però estem tots connectats, no? Però hem perdut algunes connexions. Connexions que tenen a veure cap a dins, no? Amb nosaltres mateixos, amb els nostres sentiments, amb les nostres emocions. Connexions que tenen a veure amb els que tenim al voltant, els amics, la família, la gent del carrer, la gent del metro. Connexions que tenen potser a veure amb allò espiritual. Estem tan connectats que ens hem desconnectat. I jo no, això és una reflexió meva, però jo no sóc ningú que reflexiona. Jo sóc un músic. Llavors, per posar un exemple d'aquest món connectat, d'aquestes connexions, ho faré a través de les cançons i de com jo faig les cançons, que té molt a veure amb agafar coses d'aquí i d'allà i connectar-les, que en realitat és un dels ADNs que té la música. Per això tenim la guitarra aquí. Jo sóc molt fan del jazz clàssic dels anys 20 i a l'hora de fer una cançó jo faig primer la música i després la lletra. Com que faig primer la música, toco, m'invento una melodia amb un idioma inventat, una espècie d'anglès. Estrany. Life, your heart and bloom, my heaven fall. I can hold the bloom, I never low. No? Aquest rotllo de... aquest tipus de jazz. I've been one I do, wave of all alone. Dic, vale, Guillem, ja tens una melodia. Light on my hello. Això ho gravo al mòbil, però va evolucionant. Jo vaig viure 3 anys a Mèxic, mig any a Cuba. I allà hi ha alguns ritmes que estan especialment connectats amb nosaltres, perquè fa anys es van construir uns ponts que uneixen el Mediterrani amb les Antilles. I va néixer, per exemple, aquest ritme que porta el nom de la capital de Cuba. El meu avi va anar a Cuba a bordo del català. I és l'habanera. Però llavors, en aquest caldo de cultiu, barrejant amb la música dels negres, esclaus que arribaven a l'illa, van anar canviant, es van anar fusionant els ritmes i va néixer... Si tienes un hondo penar, piensa en mí. El que avui coneixem com a bolero. Si tienes ganas de llorar, piensa en mí. I això va anar evolucionant, es va anar creuant amb ritmes, amb gent, es va anar accelerant. I com una tuberia per on corre un corrent d'aigua que es va ramificant, van començar a néixer molts estils. La salsa, el merengue, el xa-xa-xa. Es va anar simplificant el ritme fins aquí. Despacito. No em sé la lletra. Despacito. I hem connectat des de l'habanera fins al reggaeton. Però què passa amb el jazz clàssic aquell que havia quedat allà, aquella melodia, no? Llavors aquí és el que jo m'agrada fer amb les cançons, aquestes connexions que estan a darrere. Barrejar
uns ritmes d'un lloc, unes melodies d'un altre, cantades en català de Antoni Gros, parlant precisament del que ens connecta a dins d'una fàbrica de cervesa, que ja no fa cervesa, o sí? No sé si en fan aquí. Sí, no? I així es neix aquesta cançó que es diu Connexions i que parla precisament d'aquest poder que té la música per connectar les coses. La melodia aquella era aquest rotllo, no? En català de Antoni Gros. Hi ha moltes coses i cap és igual. Palmeres, galàxies i animals. Tot el seu calaix, tots ben separats així en a mi, m'ho han ensenyat. Oh! La trajectòria d'aquell avió. Quan el sol toca el mar a l'horitzó. I aquest tren que valent enrere queda la gent i per fi em sembla que alguna cosa entenc. I diu, i vas mirant al teu voltant i veus que en realitat en aquest món tot està connectat. I això em fa pensar que tu i que jo, que estrelles i ocells no som tan diferents del mateix lloc, venim des de fa temps. A més no podem esperar que deixin de parlar, que això ho hem d'ajuntar, que és de veritat, tal com ha d'estar. I vas mirant al teu voltant i veus que en realitat en aquest món tot està connectat. I això em fa pensar que tu i que jo, que estrelles i ocells no som tan diferents del mateix lloc, venim des de fa temps. La, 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 la. I la música ens connecta, i molt més, si la fem entre tots, no? No té sentit que la faci jo sol. Llavors, diu així. La, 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 la. Ben fluix.
Moltes gràcies. Un plaer.